Estàs acusats de matar un home al port de Pollença per robar-li a casa seva s'han assegut a la banqueta dels acusats. No només no han recorregut el fet, sinó que fins i tot un ha negat la seva implicació. La viuda, però, els ha identificat a tot tres. La fiscalia demana 25 anys per als dos presumptes autors de la pallissa mortal a l'home. De matí de contradiccions a l'Audiència Provincial, els tres acusats de matar un home per robar-li a casa seva al port de Pallens el 26 de desembre de 2014 s'han incriminat un a l'altre. Un ha negat haver participat tant en l'homicidi com en el robatori. El segon ha confessat part dels fets, mentre que el tercer ha implicat el primer en dir que va ser seva la idea del robatori. Així doncs, cap dels tres ha als els fets, tot i que la viuda de la víctima els ha reconegut a tots tres. Asegura que tots varen intentar accedir a l'habitatge la nit del 23 el 24 de desembre, però l'alarma es va disparar i haurien fugit sense cap botí. La dona ha explicat també que els tres tornaren dia 26. A ella la tancaren al bany i a ell el fermaren a una cadira i el van apallissar fins que va perdre la consciència. Va morir dos dies després a conseqüència de les ferides. El Ministeri Fiscal en el seu escrit d'acusació sosté que el botí dels lladres va ser de 35 euros. Per tots aquests fets demana 25 anys i mig de presó per a dos dels acusats i una indemnització de 86.000 euros a la viuda i per al tercer acusat en demana dos anys de privació de llibertat.